rellotge dona voltes i la gent surt al carrer. Avui els núvols es belluguen i fan formes diferents. Un gat que ensenya les urpes es desfan la immensitat i el soroll d'homes en moto que convida a somiar. Sents uns guiris els que criden que s'interessen per les llums de les discos i els garitos super fashion underground. Altra llum intermitent diu que la vaga acabarà i que aviat hi haurà viandes en tots els supermercats. La ciutat batega amb força un divendres a la nit. Hi ha carrils per tots els gustos, hi ha simpàtics i avorrits. Una història misteriosa escrita en llenguatge urbà. Al poble hi ha alguns misteris i molta més natalitat. Garrotín, de agarrotar.